el pacte, ja els hi he dit, és que és un lloc de pluralisme per definició, tant pels que creuen que el futur de Catalunya passa per una cosa com els que creuen que passa per l'altra, tant pels que creuen que l'estratègia millor és aquesta o és aquella. I en aquest sentit, mantenir l'esperit d'unitat és fonamental. I jo personalment crec que després d'aquesta reunió, que és la posterior a la que vam tenir abans del 9 de novembre, que aquest esperit, diguem-ne, transversal de recolzament en el pacte es manté, perquè pot ser que aquesta unitat transversal de confiança envers la institucionalització del pacte es pugui necessitar a qualsevol moment.